bon dia. El passat dimarts 19 de novembre hi va haver ple a l'Ajuntament de Manlleu. L'única moció que es va debatre va ser per aprovar el manifest del 25 de novembre a favor de l'eliminació de la violència de gènere envers les dones i les nenes. Aquesta moció es va aprovar per unanimitat de tots els partits. Creiem que això és important perquè fa posicionar l'Ajuntament en aquest sentit i creiem que aquest tipus de violència requereix d'una resposta integral i d'accions transversals, especialment entre el jovent per l'augment que s'ha detectat en aquest col·lectiu pel que fa a la violència envers les noies. Aquest tipus de violència creiem que és una xacra social que mata, i així ho confirmen les dades. En el que portem d'any als Països Catalans hi ha hagut més de 26 dones assassinades i aquesta dada conforma que aquestes dones, la majoria d'elles, també eren mares i per tant qui pateix també les conseqüències són els seus fills. Creiem que és important que es destinin recursos tant a les dones com a la seva canalla perquè és un fet fonamental. Manlleu és dels pocs municipis de la comarca d'Osona que té el Servei d'Informació i Atenció a la Dona. Aquest servei es pot adreçar a tota la població per demanar informació sobre qüestions de gènere, però està especialment pensat per a les dones que sospiten o es troben en situacions de violència, els quals tenen accés a assessorament jurídic i assessorament psicològic. Per la canalla, de moment, no hi ha un servei específic en casos de violència de gènere a Manlleu, llavors ens hauríem d'adreçar a Igualada, on es troba el Servei d'Informació Especialitzada de la Catalunya Central, que abarca les comarques del Berguedà, l'Anoia, el Bages i Osona. Assistir, per tant, en aquest servei també ens pertany i és impossible per la majoria de famílies. Tot i el que ja hem aconseguit, cal continuar lluitant perquè a Manlleu es pugui fer una intervenció integral real en els casos de violència de gènere. Un dels punts que es van posar a debat en aquest ple també va ser la proposta de modificació de crèdit de l'Ajuntament. Per una banda, hi van haver suplements de crèdits que representen partides ja contemplades, però que s'hi ha hagut d'invertir més del que estava pensat. Com per exemple, un dels casos ha estat la deixalleria, el manteniment de les instal·lacions de Can Puget, de la biblioteca, de l'edifici de l'OPE, de l'escola Pompeu Fabra i especialment el manteniment de l'ascensor i les fonts de la plaça, entre altres partides. Alhora també s'han destinat a crèdits extraordinaris, que són partides noves que no s'havien previst, com per exemple les instal·lacions del Passeig del Ter, manteniment del camp de futbol, un conveni extraordinari amb el Manlleu i pels serveis extraordinaris de les inundacions del passat agost. L'aportació més elevada d'aquests crèdits extraordinaris va destinat al Museu del Ter. Són un total de 150.000 euros, que en aquest cas surten del romanent de Tresoreria General. Recordem que al Museu del Ter hi ha un ERO des de fa un any i mig i aquest proper març s'acaba.